Esther, ja vinc! Ja estic aquí. Mira, doncs això és el que farem avui. Ah, sí? Ah, doncs vinga, que comencem. Estic una mica adormida, va, em despertes i veig que algú també està una mica adormit. Què hem de fer, va? Anem a fer Tadasana, la postura de la muntanya, que ens dona vitalitat, i ens estira tot el cos. Obrim les cames, separem les cames, les puntes dels peus una miqueta cap fora. Molt bé. L'esquena ben recta, les espatlles relaxades. Anem a pujar els braços. I col·locaríem els palmells de les mans mirant cap dalt al sostre o els podem juntar. Si us molesta la zona cervical, la mirada cap al davant. I respirem lentament, no? Sí. Agafaríem aire per la part alta del pit i relaxaríem la zona abdominal. Postura que ens dona coratge i ens fa ser tan ferms com una muntanya. I quant de temps estaríem en aquesta posició? Uns 30 segons. Molt bé. Poquet a poquet, després baixem, tanquem les cames i anem a fer una contrapostura. Com que hem obert, hem alliberat, anem a recollir. Flexionem una miqueta els genolls i deixem caure els braços, relaxant el coll. Després, poquet a poquet, anem pujant, vèrtebra per vèrtebra. I què tal? Com estàs ara? Oh, doncs molt millor. Espero que vosaltres també. Per què ens hem posat així? Mira, a mi aquesta postura m'encanta. Però tu pots posar els genolls damunt del coixí i així estaràs més còmode. Així les articulacions no pateixen, no? Exacte. Anem a fer el mudra de la salut. Molt bé. Seria els dos dits petits i el polze al damunt de la mà dreta, així mirant cap fora. I els altres, la mà esquerra igual, però damunt del cor. Mudra per la salut. I respiraríem lentament, no? I aquí s'ha de canviar de posició? No, estaríem així, també uns 30 segons, els colzes, les articulacions relaxades. Molt bé. I recordeu, només és una sèrie. I en el ioga sempre s'ha de respirar pel nas? Sí, pensa que al nas sempre hi ha els palets que fan de filtre, que és entre l'aire a la temperatura adequada al nostre organisme i a més es neteja per aquest filtre de les impureses. Molt bé. Doncs seguim amb el mudra de la felicitat. Aquí és molt bé, per ser feliç.